Simone de Beauvoir. Y que es un poema a partir de Sant Joan 1:1. Al principio había la paraula y la paraula estaba en Déu y la paraula era Déu. Tinc moltes menys certeses i un grapat de veritats entelades. Vertígens que ja no són tan sols físics. M'agraden més els hotels antics i tornar als llocs, no pas les anades. Miro i no veig, dormo i em desvenyo, parlo i no dic, escolto i ensordeixo. El xip del record vessa, s'han acabat els àlbums de fotos. En un principi fou la paraula i després hi entra. Tinc moltes menys certeses i un grapat de veritats entelades. Això, gràcies, mossèn.